Escola La Miranda, jo sóc Jaiza, de 5è. Em dic Andrea i també faig 5è i vaig a la Lleida. Hola, soc Samuel i faig 5è. Hola, jo em dic Amèlia i també faig 5è i vaig amb l'Andrea, la Jaiza i Samuel. Les Cases d'Alcanar és un poble de costa i és un poble mariner. Hi ha un port molt important. Bàsicament, la gent es dedica a la pesca. Vosaltres, què esteu fent per aquí? Tenim la xarxa d'estel per a després tornar a tirar l'aigua per agafar peix. Arreglen la xarxa. Vale, estan... I mireu, allí hi ha un cranc i una galera. Si banyes fixes, no agafes pagaies. ¿Sabeu què és? Això és un rap. Molt bé. És que mon padrastre ne pesca molts. I mos podries dir això que és molt gran? És una escrita. Això són com les mantarralles? Paregut. Està viva? No. Home, Suposo suposo que que no no. hauria. Sards. Doblades. Moll. Pigell. Molls. Teniu algun rap? Galera, està enganxada. Vols la lleveu? Va bé. Les galeres sempre s'enganxen, no? Sí. Hi ha molts vaixells de pesca. També tenim una llonja molt important on els pescadors porten la pesca diària per vendre. Esto es el port de les Cases d'Alcanar. I aquella és la llonja. Anem. Aquestes són les barques que usen per ensenyar a navegar o a pescar. Well, Ara anem per passeig, a buscar a los nostres companys. Veniu. Veniu. Va. Allí estan els nostres companys. Anem-hi. Anem! Anem-hi. Hola, jo sóc Nacho i faig 5è de primària. Hola, sóc Raül i faig 5è de primària. Hola, sóc Cristian i faig 5è de primària. Hola, sóc jo i també faig 5è de primària. Estem tots reunits aquí davant la platja del Marjal. La platja és una de les zones més boniques de la població. La nostra platja és diferent perquè és de pedres i no de sorra. Des de fa uns anys gaudim d'una bandera blava que significa que la qualitat de l'aigua és bona per banyar-se. Aquí a les cases gaudim de diferents platges. El Marjal, la Platjola, Sol de Riu i l'Estanyet. El municipi d'Alcanar està format per les cases d'Alcanar, Alcanar Platja i la Selleta. Ara estem a l'Escola Marjal, de les Cases d'Alcanar. Nosaltres som els alumnes de 5è, els que faltaven. Jo em dic Basile. Jo em dic Elias. Jo em dic Rosa. Jo em dic Nayara. I jo em dic Víctor. Ara us volem ensenyar la nostra escola. Voleu entrar? Va, aneu. Aquest és el pessebre, on els alumnes de tots els curs fan l'esforç per fer-ho. Este és el súper, on els xiquets compren, compten, mesuren i està. Aquest és el pagadio, on els alumnes li donen de menjar, perquè li donin els regals. I este és el calendari d'Advent. Este és l'aula de la directora i dels mestres. Algo més o què? Més endavant està l'aula dels materials. L'espai de pintura. La classe de primer,
segon, on la seva tutora Alba. Estos són els nens de primer. Aquesta és la classe de P3. I aquesta és la seva tutora Marta. Aquesta és l'aula de P4. I esta és la classe de P5. I la seva tutora és Raquel. Esta es la clase del tercer. La tutora Ana. Y esta es la clase de cuarto. La tutora es Sofía. I estan fent què? Què estan fent ara? I ara estan fent anglès Amb el mestre? amb el mestre Adrià. Esta és la classe simple superior amb el tutor Jordi Roig. Ara mateix estan fent revisió amb el mestre Tom. Aquesta és la biblioteca de l'Escola Marjal. Aquí tenim una exposició de llibres i aquesta és la mascota de l'Escola Marjal. Posa-li bé la barba, que li cau. Això és la biblioteca, on fem penestre gràcies a la consola. Hola, sóc jo. Aquesta és l'aula d'informàtica. Aquí és els ordinadors dels mestres i aquí és el que podem utilitzar els alumnes. Aquesta és l'aula de música amb el mestre Marc. Tenim el pati de l'escola. Aquesta és la pista on juguem a futbol i al bàsquet. Les tardes fem educació física. Aquí tenim, esta setmana tenim l'escenari, perquè és quan fem el festival de Nadal. Aquí està el parc infantil, on els nens més menuts de l'escola juguen. I aquí estan els cubals i les pales. Aquí tenim l'hortet, on la majoria de nens el cuidem, el reguem, el cuidem i també li llevem les herbes ruïnes. Fins aquí la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat. Adéu!